Ens hem vingut a la 080 Barcelona Fashion, perquè Catalunya és sinònim de moda. On falla. A veure, si va ser ara la desfilada i vos he de dir que el sostre està tot ple de paper de plata. El meu ex-estilista, per favor, Eduardo, alça't ahí. ¿Qué fas así? Lo mismo que tú. Jo marejar, tu suposa que mirar moda, no? Y marechar también. Eduardo, la càmera és teua. ¿Así? Ahí. La categoría es Pirates del Caribe. Uau! Mira, gira't. La pinceta, Ella a la platja i a la 080. And the boots? Boots, I got them second hand, and I also got this in a second hand charity shop, thrifting shop. Amazing. L'ama del Corral Carrer. No entens la meitat de lo que ha dit, però l'ama. Vinga, els looks. Uau! Jo sempre vaig així, vaig amb Supreme i algo còmode. Bueno, això són calçotets. Sí, Són còmodes? Molt, és el millor per mi. Jo una mica granny de looks, el bolso vale fetiós. El bolso de què és? ¿De qué es? Es de una amiga para això. Ah, que és d'una amiga, això diuen totes. Las chaquetas Daniel Yaos. He cogido flores para primavera, no es lo más groundbreaking del mundo, pero Bueno, aquí flor, estoy. como diría la Flores, Flores, Flores. En la rejilla no te supo de calor. Me da calor todo, pero, eso te lo pero iba a estoy divina. Es Valenciaga de aquí hasta aquí. Esto es García Madrid. La moda en Catalunya, com la veus? Me encanta. Hay muchísima mezcla de grunge. Punk, goth, where else? Anem a veure que això va començar i nosaltres estem així encara en el desfile. Mos estan renyint, mos estan tirant. A veure, sembla un poc col·lecció de Halloween. Muertos vivientes, saps? Jo li posaria un Michael Jackson. Tu. Ja estan tornant a la tomba, A dormir. Ens hem colat al backstage. T'estic veient, vinga el cardat, Vinga el volum, vinga arriba, vinga la laca, vinga el volum, vinga tot. Què estàs fent? Efecto mojado? No. Ah, no. Es por Anel Yaho, de diseñadores para la next. You know this is a comedy show, right? So you don't need to be serious about the designer or whatever. We don't care. Confessa, de totes les desfilades que has fet o faràs, quina et fa més il·lusió? Són marques que porto 10 anys desfilant, O sigui que il·lusió... Il·lusió ninguna! Muchas gracias. Molt bé. Hasta luego, Mari Carmen. Això és un vestit que és de festa, però, clar, li posem una hoodie, una caputxa. O sigui, hoodie és caputxa. Està tot personalitzat amb un jacquard de M de Maite. Ho tenim aplicat també amb estampat. És la teua M de Clar, Maite. és la M personalitzada. És Maite Corporation total. I les arracades també les dus M de Maite. També, que té molt rotllo. I amb la M de Maite. Por supuesto. Ja veus que el brillo està totalment present. O sigui, això és un xandall. Sí, bueno, és un xandall, però no Però un recomanem que vagis xandall- al gimnàs amb això, no? No, Vull dir, ja. Perquè potser pots enlluernar amb algú, no? És una peça totalment urbana. Què li diries a la gent jove que està començant a estudiar moda? Hi ha uns altres feines, però si volen fer aquesta, que no és gaire fàcil, que tinguin una miqueta de paciència i sobretot moltes ganes. Últim retoc, sempre, el line-up. El com es diu? El line-up. Abans de sortir, estan a la línia, llavors es diu el line-up. Tu vas una per una, Una per una mirant amb que tot aquestes estigui. tintes, no? M'encanta. Eres maquilladora, expeliòloga, muntanyera. Com es diu el dissenyador en el que desfileu? A veure, és que hi ha tants. Anel Yaos. No sé, és que entre fittings, desfiles i tot, o sigui... A mi m'agradaria un poc un tip. Vale, mirar cap a davant, o sigui, mirar un punt fixe. Un punt fixe. I la cara? La cara així.